Per nosaltres és un projecte molt interessant, primer perquè és un projecte pilot que comencem doncs, a tres ajuntaments de la demarcació, a Mollet, Igualada i Manresa, amb la voluntat d'estendre'l doncs, a tot el territori. Crec que és molt interessant perquè sumem les sinergies doncs, de la Unió de Consells Esportius de Catalunya, que tenen ja aquesta expertesa amb el treball doncs, amb nens i nenes amb edat escolar. Alhora sumem doncs, també l'expertesa de la Fundació Aito García Reneses, a qui jo vull agrair molt especialment doncs, el fet doncs, de que posi diguéssim, aquesta aposta doncs, pel treball doncs, amb nanos doncs, que tenen menys oportunitats doncs, perquè puguin fer esport, i, diguéssim, i també doncs, evidentment el fet de que la Diputació doncs, estigui aquí doncs, donant suport tant d'una manera organitzativa com també econòmic perquè aquest projecte tiri endavant. Creiem que és important perquè el que fem és obrir els patis de les escoles a tots els nens i nenes doncs, de la població que s'hi vulguin sumar i utilitzar l'esport com un element doncs, de cohesió, com un element que eduqui. Evidentment, els valors de l'esport són molt importants i a través d'aquest projecte doncs, podrem fer arribar doncs, aquests valors a tots aquests nens i nenes que a través del bàsquet s'hi doncs, vulguin sumar. A més, amb un projecte doncs, que innova, doncs, on juguen nens i nenes alhora, el qual també ens agrada, amb uns altres formats doncs, de bàsquet, i que creiem doncs, que el que estarem fent és estendre l'esport a tots aquells nens i nenes que s'hi vulguin sumar i alhora, doncs, evidentment, doncs, també transmetre doncs, aquests valors que per nosaltres al final és la finalitat. Muy bien, porque antiguamente pues, existía la posibilidad de jugar al baloncesto en el colegio fuera de horas de clase, y hoy en día pues, cada vez cierran más colegios y parece que ya no se puede hacer el deporte ahí. Y tanto en masculino como en femenino, pues el baloncesto ha crecido en los colegios. Y bueno, pues es una forma de que no se pare y que pueda pues, seguir existiendo la formación de baloncesto y de las personas. Porque siempre los equipos de baloncesto, tanto masculinos como femeninos, han sido fundamentales en la formación de las personas y queremos que siga siendo así. Sí, creo que hay que diferenciar un poco lo que es baloncesto puro, pues empieza con el minibásquet. Si son más pequeños, pues lo que tienen que hacer es jugar libremente, pero ya posteriormente pues empezar a aprender baloncesto, que también, como aprender cualquier otra cosa, pues requiere un esfuerzo y también requiere pues cosas más importantes, que es el entenderse con sus monitores, entenderse con sus compañeros, en este caso con sus compañeros y compañeras, y creo que es todo positivo. Jo em sembla que és un projecte que em tronca molt bé amb la dinàmica que volem impulsar en aquest país, que és que tothom en aquest país pugui fer activitat física i sobretot els seus nens i les seves nenes. Per tant, el projecte que es fa amb els ajuntaments i amb la Diputació, el món local, que és pioner en tot aquest aspecte, el que fem és una cosa diferent, un bàsquet a quatre, a la pista hi ha d'haver dos nens i dues nenes, per tant, igualtat de gènere, i està obert a tothom. Per tant, parteix de la inclusió d'aquelles persones que a vegades no poden estar en un club o que a vegades no poden fer una activitat física, a través d'aquest programa de patis oberts ho puguin fer. És això el que perseguim, eh? Màxima presència, màxima inclusió, màxima igualtat de gènere, salut, valors i participació. Els municipis són Mollet del Vallès, Manresa i Igualada. Primer, són tres municipis molt implicats en la dinàmica dels consells esportius. En el cas de Mollet i d'Igualada, l'alcalde de Mollet és president del seu consell esportiu, la regidora d'esports d'Igualada és president del seu consell esportiu, i en el cas de Manresa tenim el Pepe Empez, que ha sigut exregidor de l'Ajuntament de Manresa i també molt vinculat al seu municipi i al seu ajuntament, i per tant és una prova pilot que volem extendre a tot Catalunya, i el que hem primat aquí sincerament ha sigut aquells consells esportius que ja ho tenien bastant treballat i que sabem segur que podrem fer una bona activitat per poder-la exportar, diguéssim, a la resta de Catalunya. Hola, què tal, guapo, com vas? Hola. És un plaer que us passos acollint, perquè Josep Monràs també és diputat igual que jo, per tant és un acolliment mutu per entendre's a tots vosaltres. La part més important és col·laborar con que tots els xavals puguin fer deporte, i això pues, serà una facilitat de la que estamos orgullosos que pueda suceder. Forma part també una mica de la dinàmica que des de les institucions s'estan treballant, que aquesta pràctica sigui molt més oberta, molt més inclusiva, molt més de valors,
És un plaer també, com deia Jaume, poder fer proves pioneres. Mostra de la Unió de Consells Esportius i per tant ja, doncs, ja sabem. La tria dels tres ajuntaments jo crec que també és molt encertada i això doncs, també, a més a la nit de l'esport i vaig poder veure la magnífica feina que fan. I l'Aito deia molt bé, és tornar una mica a aquells orígens de que tots recordem, doncs, els patis escolars, el bàsquet, en el corre, fora de l'horari escolar, com encara s'està fent, però encara ho hem de fer molt més, no? I per tant és veritat doncs, que hi ha moments, hi ha alguns. Ja, la seva història no solament ha pensat en l'esport d'èlit, que és el que ells han vinculat durant molt de temps, sinó que vol fer un retorn a projectes esportius a Catalunya, a través de Jaume de Mico, com a president, fa que no sé si la càmera té àudio, sí? Gràcies.